patinar per anar a l'escola. Jo diria que... No ho sé! Jo diria que giren al voltant del sol! El sol! La Terra i la Lluna giren al voltant del sol. Contrasenya. Perfecte. Bé, tots estan al campament i la mestra està a la seva tenda de campanya. I Borja? Estic així! M'imagine que d'ací a 100 o a 300 anys es troben amb la càpsula, l'obrin, i es troben bambolles. Què pensaran de nosaltres, eixos alumnes del futur? Que em divertia fent bambolles?